Tam, tam, pam, que les figues són verdes. Tam, tam, pam, que elles maduraran. Si no maduren el dia de Pasqua, maduraran el diumenge de Rams. Que li durem al fillet de Maria, que li durem si té fam i és pobret. Li durem panses a nous i olives, li durem figues en un paneret. Hola, benvinguts i benvingudes. Som la classe C de Santa Teresa. Avui us anem a transportar a un món nadalenc ple de màgia i il·lusió. Anem a repartir màgia per els carrers, fent entrevistes i ens van a contar el seu tipus de Nadal i com ho celebren. Els agradaran el Nadal? Seran el Grinch o portaran més màgia de Nadal a València? I els xiquets i xiquetes d'infantil ens van a contar tota la seva il·lusió i alegria nadalenca que tenen. Tenim moltes ganes de que siga Nadal. Esperem i volem que vosaltres també. I per a fer aquest dia més curt podeu escoltar aquest programa que et transporta el 24 de desembre. Primerament, us volem contar a mode de resum coses que han passat aquests mesos. Hem començat el curs amb mestres nous, que són molt guais, com Xavi i Lourdes, encara i tot que ens en recordem molt dels mestres que ja no estan, especialment de Mireia, que estarà a punt de rebre el seu regal de Nadal tan especial. D'altra banda, el pati ha canviat molt. Ara és molt més agradable, encara que de vegades es fa difícil jugar. Però benvinguts siguen els arbres. Les entrades de l'escola també són molt més agradables. Entrem a mesura que anem arribant i és molt millor que fer les antigues fileres. A la nostra classe hem treballat sense llibres. Hem creat empreses i hem treballat llengua, mate i castellà al temps que anem creant les nostres empreses. Vos convidem a totes i a tots a que conegueu les nostres empreses en la web www.viverdempresesjunior.es, doncs estan fetes amb molta il·lusió. Per últim, abans d'arrencar ja amb les entrevistes per saber com viu la gent en Nadal, hem deixat més important, donar la benvinguda a les noves alumnes que han arribat les últimes setmanes. A Salma, de tercer, a Andrea, de segon, i a Dani, de 4 anys. I amb tota l'estima dels nostres cors, volem enviar-li una forta abraçada i un missatge al nostre Àlex. Àlex, esperem que estigues molt bé. T'enviem ànim, energia positiva i els millors desitjos per a que aquest Nadal et porten el millor regal. Que et recuperes ja definitivament! No t'oblides de que t'estimem molt i que continuem esperant-te. I ara sí, que comença el Nadal! Ara sí, comencem el nostre programa amb la secció Al carrer. Hem eixit al carrer a veure com celebra la gent el Nadal i s'hem trobat de tot. Escolteu, escolteu, que ha estat ben divertit i interessant. Al carrer. Hola, ¿cómo te llamas? Dani, mi nombre es Dani. Vale. ¿Podemos hacerte unas preguntas de cómo celebras la Navidad? Sí, claro, adelante. Vale. ¿Celebras la Navidad? Sí, con la familia y todo eso. ¿Decoras la casa? Sí, sí. Ponemos el árbol, Belén, guirnaldas, las bolas, el árbol. ¿Sois de los que lo decoran pronto o de los que lo decoran tarde? Pues mira, más o menos la primera semana de diciembre. No sé si es pronto o tarde, pero Pronto. más o menos eso. ¿Vale? ¿Lo celebras con los amigos y con la familia? Lo celebro más con la familia. Con los amigos menos, pero también más con la familia. ¿Cuál es la comida típica de tu familia? Pues la que se hace en Nochebuena y todo eso, ¿dices? Sí. Pues es que no tenemos una comida típica. Creo que más o menos todos los años lo que se va ocurriendo a mi madre y todo eso. No es una comida... ¿Cantáis villancicos?
Sí, a veces sí, sobre todo si vienen niños pequeños, sí, nos ponemos a cantar. Muchas gracias. De nada, chicos. Com et diuen? Sergi. Podem fer-te unes preguntes sobre com celebres el Nadal o la teua festivitat? Pot. Bé, celebres el Nadal? Sí. Decores la casa? Sí, mis hijos. Sou dels que la decoren prompte o tard? Pronte, Prompte. Fiques l'arbre de Nadal presupuesto. i el Betlem? No, eso no. Celebres el Nadal amb la família o amb els amics? Pues unos días con la familia y otros con... sobre todo la familia. Sí. Et vas de viatge? No, ojalá. Me gustaría. Quin és el menjar típic de Nadal a la teua família? ¿El mes qué? El ¿Atípic? típic de menjar de Nadal o el que mengeu a la teua família? Pues el cocido, el arroz. Arroz. I canteu Nadales? Sí, lo más pequeño, suelen cantar y pide las estrenas. Sí. Bueno, pues moltes gràcies per contar-nos aquestes coses per al programa de ràdio i adeu. Nada, gracias a vosotros. Suerte. Muchísimas gracias. Bon dia, som la classe de 6è, soy Santa Teresa. Estem fent un programa de ràdio per a un projecte del col·le i amb el vostre permís ens agradaria fer-vos algunes preguntes sobre el Nadal. Hola, com et dius? Yo Delia. Para mí el Nadal es una festa en la que todo el món pues, es reunís en familia y sopa o dina. Quin va ser el teu millor Nadal? El meu millor Nadal va ser quan era xicoteta, amb la meva família. Quin va ser el teu pitjor Nadal? Quan perds algun familiar, algun avi o alguna àvia. Quin va ser el teu millor regal? El millor regal, quan era xicoteta, quan ja ets major. M'anava igual. Pues quan eres xicoteta, pues joguets que t'agraden, videojocs o roba Quin va que ser el teu t'agrada. pitjor regal? El meu pitjor regal, jo crec que no ha tingut ningú pitjor regal. És Team Papà Noel o Team Reis Mags? Team els dos. Vale. Pues, ¿creus que el Pare Noel fa ho-ho? Fa ho-ho? Pues jo crec que sí. Quin t'agrada més de Reis Mags? Part. De res. Hola, ¿cómo te llamas? Hola, me llamo Laura. ¿Podríamos hacer algunas preguntas de tu Navidad? Claro, sí. ¿Qué es para ti la Navidad? Bueno, pues la Navidad para mí es un momento de juntarte con la familia, de celebrar, de comer mucho. ¿Y cuál fue tu mejor Navidad? Pues mi mejor Navidad, no sé, igual fue hace por lo menos 5 años o así, cuando todo el mundo se podía juntar, estar juntos, y espero que sea esta también. ¿Y tu peor? Mi peor Navidad el año pasado que tenía COVID. ¿Tu mejor regalo cuál fue? Mi mejor regalo, mi perro Pipo. ¿Y tu peor? Mi peor regalo, pues no sé, seguramente algo que no me esperaba y que no me gustó mucho, no lo sé. No he tenido peor regalo, en realidad. ¿Y eres Team Papá Noel o Team Reyes Magos? Team Reyes Magos. ¿Y cuál de los tres te gusta más? Baltasar. Muy bien. ¿Y tienes canción preferida navideña? Bueno, sí, igual algunas, sí. ¿Nos la podrías cantar? Pues a ver, la de hacia Belén va una burra, rin, rin, yo me remendaba, yo me remendé, me eché en remienda, yo me lo quité. Esa, yo creo. Gracias, adiós. Gracias a vosotros, chao. ¿Celebras la Navidad? Sí, ¿La celebras con la familia? con la familia. ¿Decoras la casa? Un poquito, ¿Y no eres mucho. ¿Y eres que las decora tarde o pronto?
Pues todavía no la he decorado. ¿Eso es tarde? Un poquito. Vas intermedio. Vale. Un poquito tarde, en general un poquito tarde. ¿Pones árbol o también Belén? Solo árbol. Vale. ¿Os cuento qué tipo de árbol? Sí. Vale. Como no quiero que sea un árbol de plástico, porque sabéis que el plástico contamina, y tampoco quiero que corten árboles, lo que hago es comprar un abetito pequeño en una maceta y luego, cuando acaban las navidades, lo planto en la naturaleza. Muy bien. ¿Vale? ¿Y te vas de viaje? A veces, este año no. Vale. ¿Y si te fueras de viaje, con quién irías? Pues con mi familia, sí. Vale. Y una última pregunta. ¿Cantas villancicos? Alguna vez, pero no muchos. ¿Y son ingleses, catalanes, valencianos? ¿Castellanos? Vale, muchas gracias. De nada. Hola, ¿cómo os llamáis? Me llamo Monse. ¿Podemos haceros unas preguntas sobre la Navidad? Sí. ¿Celebráis la Navidad? Sí, claro. Todo el mundo lo celebra, tío. ¿Decoráis la casa? Sí, es claro. ¿Lo celebras con los amigos o la familia? El primero con la familia, el segundo con los amigos. ¿La comida típica de Navidad en tu casa? En mi casa es el día del año nuevo. Empiezas todo nuevo, ¿sabes? ¿Cantáis canciones de Navidad? No. De Marruecos no soy español, ¿sabes? Bueno, muchas gracias. Adiós. Gracias. Adiós. Adiós. Li duren panses a nous i olives, li duren figues en un paneret. ¿Cómo te llamas? Odette. ¿Celebras la Navidad? Yo no celebro Navidad. ¿Y qué celebras? Yo la Pascua. ¿Y qué haces en la Pascua? Pues celebrar, sentar, juntarnos, recordarme de las cosas, celebrar como toda celebración. ¿En qué fechas del año celebras la Pascua? En abril, más o menos. ¿Con quién lo celebras? Mi familia, amigos y gente de mi comunidad. Muchas gracias. Nada. Hola, com et diuen? Glòria. De quina manera celebres el Nadal? Pues amb la família. ¿Decoreu la casa? Sí. ¿És el que la decore pronte o tal? No, a última hora. Fiques només arbre o també Belén? Les dues coses. Te'n vas de viatge? A vegades sí i a vegades no. Enguany, Quin és el menjar típic de la teua casa, de Nadal? pues la sopa i el corder. Canteu Nadales? Poqueta. No, ara no. Moltes gràcies. De res. Bon dia, com et diuen? Es diuen Mireia. Mireia. Mireia, et podem fer unes preguntes sobre el teu Nadal? Bé, sí. Què espera tu el Nadal? Per a mi el Nadal és reunir-se la família amb tots i menjar. I menjar i de tot, fer de tot. I quin va ser el teu millor Nadal? Pues quan era joveneta. Ara ja estan tots arriba a dalt en el cel, crec. I quin va ser el teu pitjor Nadal? Pitjor, pues, quan va faltar el meu germà. Quin va ser el teu millor regal? Pues, no me'n recorde, pues, quan era xicoteta una cosa per la cuina. I el pitjor el regal? El regal millor o el pitjor? El pitjor. No, ningú regal és pitjor. T'agraden tots? Clar. Moltes gràcies a tots, Espero haver contribuït a esta pequeña... Sí. Moltes gràcies, adeu. Adeu. Adeu, Mireia. Li duren panses a nous i olives, li duren figues en un paneret. Què espera tu el Nadal? Per a mi el Nadal és sobretot una festa, perquè tenim vacances i celebrem i s'ajuntem amb amics i amb família i amb gent que volem, i en aquest sentit pense que
que hi ha que celebrar-ho tot. Quin va ser el teu millor Nadal? Ui, que difícil, el meu millor Nadal. Jo crec que el meu millor Nadal no ho sé, però els millors Nadals, sens dubte, des que tinc fills, perquè ells ho passen molt millor que jo i se ho disfruten més. I quin va ser el teu pitjor Nadal? El meu pitjor Nadal, no recordo haver tingut un Nadal molt roïn. A mi en general no m'agraden molt els Nadals, m'agraden més des que tinc fills i ells, pues, com que se ho passen bé i tenen il·lusió, pues, al final jo també m'il·lusiono. I quin va ser el teu millor regal? El meu millor regal? Pues crec que el meu millor regal va ser una bicicleta, que és la que encara tinc, que me van endur un any a Reixos, ja molt major, farà ja 10 anys a lo millor, i això me va fer molta il·lusió. I el pitjor? El pitjor... Home, m'han dut molt de carbó. M'han dut molt de carbó quan era xicoteta. Però el pitjor no sabria dir-te perquè segur que l'he oblidat. Ets team pare Rei Max o team Pare Noel? Home, jo sóc de Reis Mags, sempre. Val. Quin és el teu Rei Max, el teu Rei Mag que t'agrada més? Preferit? Sí. No tinc mai un Rei Mag preferit, perquè com sempre venien els tres, no sapigo mai distingir-los, a més, no sé quin és quin ni... Quina és la nadalenca que més t'agrada? A mi m'agrada molt això de ai Pep, això se la sabeu? No. Això és molt xula. Les nadales valencianes en general m'agraden molt. Adéu, moltes gràcies. A vosaltres, ha sigut un plaer. Adéu. Com et dius? Juan Gómez. Hola, Juan Gómez. Com parles? A què et refereixes, com parle? En valencià o castellà? Ah, en valencià. Ens agradaria saber un poc del teu Nadal. Què espera tu al Nadal? Per a mi el Nadal és reunir-se en família i juntar-se tots. Quin va ser el teu millor Nadal? El Nadal que me van regalar una bicicleta blava de marxes. I el pitjor? El primer Nadal que no estava el meu iaio, que s'havia mort. I quin va ser el teu millor regal? La bicicleta blava de marxes. I el pitjor? El pitjor, uns mitjons que m'han regalat de temàtica nadalenca, verds. I ets team Reis Mags o team Pare Noel? Team Pare Noel, perquè així no tinc més temps per aprofitar els regals. I creus que Papà Noel diu ho, ho, ho? Ho, ho, ho! Sí, no? Jo crec que sí. Quina és la teua nadalenca favorita, que més t'agrada? Ai, que me fa vergonya cantar. Però m'agrada la del tamborilero. He de cantar? Si vols, però si no... La de... Mas tú ya sabes que soy pobre también y solo tengo no sé què d'un tambor ropopom-pom. Doncs moltes gràcies per el teu temps. A tu, per les preguntes. Adéu. Si té fam i és pobret, li durem panses a nous i olives, li durem figues en un paneret. Com que ja va fent frescodeta, tornem a l'escola per escoltar com viuen el Nadal els més xicotets del col·le. Anem al fantàstic món d'infantil! Bon dia. Com ja vos han dit, estem fent preguntes de Nadal. Doncs ara anem a preguntar xiquets i xiquetes d'infantil. Bon dia. Com et diuen? Mia. Mia, t'agrada el Nadal? Sí. Per què? Pues los regalos. Ja has ficat l'arbre de Nadal? Sí. I com ho has decorat? Con bolas y le he puesto la estrella. Que bonito. I què t'has demanat per al Pare Noel? Una cofina. A qui li demanes? Al Pare Noel o als Reis Mags? Al Pare Noel. I què menjar t'agrada més de Nadal? Las tartas de Navidad. Que bo! Hola! I alguna vegada has vist el Pare Noel? No. Bueno, adeu Mia i moltes gràcies per parlar amb mi. Adeu. Adeu.
Bon dia, com et diuen? Anna. T'agrada el Nadal? Sí. Ja has ficat l'arbre de Nadal? Sí. I per què t'agrada el Nadal? Perquè me trae Papà Noel dels regals. Què t'has demanat per al Pare Noel? Un unicorni. A qui li demanes, al Pare Noel o als Reis Mags? Al Pare Noel. Què menjar t'agrada més de Nadal? El turró. I alguna vegada has vist el Pare Noel? No. Val, gràcies, adeu. Bon dia, com et diuen? Jero. T'agrada el Nadal? Sí. Ja has ficat l'arbre de Nadal? No. Què t'has demanat per al Pare Noel? Un cotxe televisor. A qui li demanes, al Pare Noel o als Reis Mags? A los dos. Què menjar t'agrada més de Nadal? El turró. I alguna vegada has vist el Pare Noel? No. Bueno, adeu. Ara estem en infantil 3 anys. Anem a fer-vos unes preguntes. Vos agrada el Nadal? Sí. Per què? Perquè sí. Què t'has demanat per al Pare Noel? Yo unos patines como mi hermano. Yo unos patines y un reloj. Un reloj y una nina. Y yo un reloj que tenga de todo. A qui demaneu, al Pare Noel o als Reis Mags? Què menjar t'agrada més de Nadal? Yo vull toro. Bueno, pues adeu. Hola, bon dia. Com en dius? Ventura. T'agrada el Nadal? Sí. I per què? Perquè venen el de Reis i els Reis Mags i els donen regals. Ah, ja has ficat l'arbre de Nadal? Sí. I com és? Pues una estrella de color roig, unes boles de color roig vermell i unes boles de color groc vermell. Que guai. Què t'has demanat per al Pare Noel? Pues cartas de Pokémon. Ah, està molt guais. A qui li demanes, al Pare Noel o als Reis Mags? Als Reis Mags. Ah, què menjar t'agrada més de Nadal? El pollastre. Ah, has vist el Pare Noel alguna vegada? No. Bon dia, com et dius? Clara. T'agrada el Pare Noel? Sí. Ja has ficat l'arbre de Nadal? Sí. I com lo has decorat? Con boletes, con una estrelleta, con plumitas. Què t'has demanat per al Pare Noel? Una tablet. Una tablet? I com és la tablet? Pues es blanca y es muy bonita y es muy... A qui li demanes? Al Pare Noel o als Reis Mags? Al Pare. I als Reis Mags no? També. El Pare Noel t'emporta més coses, no? Sí. Què t'agrada menjar de Nadal? Pollo y helado. Has vist el Pare Noel? No. Jo, de xicotet, vaig veure el Pare Noel i va molar molt perquè tenia tot roig i tenia una panxa molt gran. Había visto a un reno y era muy gordito y tenía la pancha muy grande y mi hermano había dicho que era un gorriflo. Gràcies, Clara. Adeu. Li durem panses a nous i olives, li durem
I amb aquesta entrevista donem per finalitzat el nostre programa de ràdio, però no abans de desitjar-vos un Nadal ple de màgia i esperança. Gaudiu molt de la família, els amics i del menjar. Doncs, si no podem guanyar uns quilets ara en Nadal, quan podrem si no? Bon Nadal i feliç 2023! Ens veiem prompte! Gràcies per escoltar aquest programa de ràdio. Esperem que us hagi agradat. I a gaudir de les festes!